Sant Joan Salerm, Alt Penedès. La capella de Sant Joan Salerm es troba a 150 metres a ponent de la masia Can Bas. Es tracta d'un edifici de planta rectangular d'una sola nau, cobert amb volta de canó de perfil rebaixat amb 4 arcs torals. L'arc triomfal és de mig punt, així com un dels 3 restants. Els altres 2 arcs són apuntats i posteriors. L'absis està orientat a ponent, és semicircular, sobrealçat i presenta una finestra d'ull de bou a la part superior. El portal d'entrada és d'arc de mig punt adovellat i està situat a la façana lateral encarada a migdia. A la capçalera hi ha 2 contraforts exteriors. Té un campanar de cadireta, més modern, a la paret nord, d'un sol ull amb campana. A la paret de ponent es va afegir en època moderna una nau a 2 vessants de forma transversal, més alt que el temple, construït per servir de sagristia. Aquesta capella s'esmenta per primera vegada l'any 917, junt amb la de Santa Maria de Monistrol i Sant Pere de l'Avern. Estigué vinculada al monestir de Sant Cugat del Vallès, segurament des de finals del segle X. Coneixem algunes de les deixes realitzades per la família de Castlans de Subirats. De la seva estructura preromànica no en resta cap indici. L'obra que ens ha arribat és d'estil romànic, molt modificada per les reformes posteriors.